Benvinguts, benvingudes a Ambaixadors, ambaixadores de Viladecans, un podcast de l'Ajuntament de Viladecans on conèixer persones relacionades amb la nostra ciutat. En aquesta ocasió rebrem una persona que, malgrat no ser d'aquí, com si passa en d'altres capítols que també podeu descobrir en aquest canal, té una relació, podem dir, bastant estreta, finalment, amb la nostra ciutat, perquè ha creat un edifici que representa, en certa manera, l'esperit d'aquesta ciutat, un esperit modern, un esperit dinàmic, sostenible i respectuós amb l'entorn. Ella és Immaculada Simó González. Molt bon dia, Immaculada. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí amb vosaltres. La teva relació amb Viladecans és professional i té a veure amb un edifici, no? Ens ho expliques? Sí, sí. A veure, és professional en aquests moments, però després quan la pregunta que m'has fet abans que m'ha fet recordar que el meu pare havia tingut alguna activitat aquí fa molts anys, no? Però bueno, potser fa 40 anys. Doncs ens retrobem. Si en aquest moment la meva vinculació amb Viladecans és bàsicament professional, tot i que he conegut persones doncs, molt, molt interessants. Uh-huh. Aquesta relació és professional, té relació amb Gonsi 4.0 i també amb un edifici bastant, anava a dir cridaner, però en el sentit que ja només visualment crida l'atenció. No? Què és Gonsi 4.0? Gonsi 4.0 és una empresa que es dedica a la promoció i la gestió d'actius immobiliaris destinats a activitats econòmiques. El nostre últim edifici del que es fa referència, que està emplaçat al terme municipal de Viladecans, és l'edifici que li hem anomenat edifici bioedifici Gonsi Sòcrates. La gran novetat que presenta aquest edifici és que és un edifici construït en criteris d'economia circular. L'edifici és absolutament desmuntable al 100% i en principi tindria que ser recuperable totes les matèries primes que el configuren. No seria, per tant, una gestió posterior dels residus, sinó seria una recuperació sí. d'aquells elements que s'han utilitzat, no? Sí. Però en aquest moment la indústria encara no està preparada. O sigui, en aquest edifici ens hem trobat que només hi ha hagut dues empreses que realment es van comprometre a reciclar, per exemple, el desperdici que es generava, per exemple, amb el tema, sobretot amb el pladur i amb la llana de roca, amb els aïllaments, no? Que tenim, que aquestes empreses es van agafar el compromís d'això, reintroduir-lo dintre del sistema del seu sistema productiu, que van fer el pladur, el van triturar a l'obra i el van convertir novament en guix que van enviar a les fàbriques per tornar a ser matèria primera d'ells de producció, i la llana de roca igual. Però els restos de proveïdors ens trobem que ara he tingut que canviar unes finestres i tinc les finestres allà demanant a veure qui, si el proveïdor se'n pot fer, què es pot fer amb això. Llavors, en aquests moments hem d'anar al sistema antic, que és el reciclatge, o sigui, trasladar-ho a l'abocador, perquè el cost de reciclar una finestra és més alt que el del portar-ho a l'abocador. I aquest és uno de los coletazos que queden de l'economia lineal, no? Que per arribar a la circularitat la veritat és que fa falta molta col·laboració del sector públic, no? Perquè hi ha d'haver-hi voluntat de que la responsabilitat sobre les matèries primeres pues, vagi una mica més enllà. No? Uh-huh. Aquest edifici, a banda d'haver estat creat segons aquests criteris d'economia circular, ja per això ja ens podem imaginar que és més sostenible, però també energèticament és més eficient i a més també té una altra particularitat, i és que és un edifici d'usos mixtes. Això què significa? Això significa que l'edifici ha estat dissenyat, se li va donar a l'arquitecte al principis, els criteris pels quals es tenia que guiar a l'hora de dissenyar l'edifici, que era que l'arquitectura fos el menys limitativa possible, donat que les empreses del segle XXI reclamen espais adaptats a les necessitats actuals. Uh-huh. I aquest edifici Gonsi Sòcrates, què significa per a la vostra empresa? Home, ha sigut la veritat és que ha sigut una sorpresa, perquè la nostra vocació sempre ha estat la sostenibilitat forma part de la nostra responsabilitat social corporativa, i quan es vam fer el Consell d'Administració va aprovar fer una inversió en un nou edifici, vam intentar trobar un emplaçament on aquesta mixtura d'ús
estigués urbanísticament recollida, i ens vam trobar amb l'Ajuntament de Viladecans, i hem sigut pioners amb això, no? Llavors, això ens ha portat a una necessitat de predicació i d'exposició del que hem fet, d'innovació, tant en l'àmbit de l'edifici en si, perquè en quant al producte, no? Tot això de la mixtura d'usos, de sostenibilitat, tot això, tant com en els processos, perquè hem innovat també en els processos d'arribar, perquè a l'economia circular només s'arriba a través de la col·laboració, o sigui, el treballar amb compartiments estancs, com estan molt habituats les empreses, i més les del nostre sector, les de l'immobiliari, no permet arribar al nivell de sostenibilitat que hem aconseguit amb aquest edifici, no? Llavors, vam innovar també en el model de contracte, que vam fer un contracte col·laboratiu entre les parts, entre l'arquitectura, la promoció i la constructora. Va ser molt, molt interessant perquè els vam posar sobre la taula i d'aquí, entendreu que d'aquí li ve el nom a l'edifici, Sòcrates, perquè Sòcrates és considerat el pare de l'humanisme, no? Sòcrates, bueno, el van fer morir, diguem-ne, perquè amb cicuta, no? Per viure, per voler viure, pues, uns valors com era la justícia, no? I pues, d'aquí ens va venir una mica, volíem una mica compaginar l'humanisme que necessitem amb la tecnologia de la 4.0, que és una realitat del segle XXI, no? I aquest compendi, filosòficament, el vam aconseguir a Sòcrates i va venir donat també inclús per la forma amb la que vam treballar, no? Que vam voler treballar amb valors humanístics, no? I introduir això en el nostre sector, en el sector de la construcció, no? És difícil, complicat. Si parles amb els tres que vam intervindre, amb el constructor, l'arquitecte i nosaltres, tots tenim la sensació de que va ser molt dur, va ser molt difícil, i ens va implicar, vam esmerçar molts recursos, però al final diem, ho tornaríem a fer. Uh-huh. A l'hora de crear aquest edifici, a banda de tenir en compte tots aquests criteris que has mencionat, suposo que també vau investigar una mica on era allà, on l'anàveu a crear, no? Com era Viladecans, que es pogués integrar en el seu entorn, va ser així? I tant, l'arquitecte quan va definir el que és ara l'edifici, pues sí, el va encaixar perfectament amb l'horta. De fet, els colors, si t'hi fixeu, estan integrats amb el que seria tota la part verd de l'horta del Baix Llobregat, no? L'horta que abarca tot el terme municipal de Viladecans, més els dels costats. Uh-huh. El parc agrari, exacte. El parc agrari del Llobregat i amb tot, o sigui, amb tot es va intentar que quedés, les línies, si us fixeu, són horitzontals, rectangulars, com les façanes del costat, es va intentar que quedés perfectament paisatgísticament integrat i amb la imatge coherent amb la sostenibilitat que volíem transmetre, no? Té jardins, té uns jardins interiors, us invito a que el visiteu, perquè la veritat és que té espais interiors, perquè la biofília forma part dels criteris que van il·luminar el disseny de l'edifici, no? I de fet tinc el nostre llogater de l'última planta, que venia d'un altre edifici tradicional, i tinc que d'aquí un any m'ha de dir si ha augmentat la productivitat o no de la seva gent, perquè diuen que la biofília és un criteri objectiu que dona benestar a les persones i amb el qual el rendiment és més alt. Mm-hmm. T'haig de dir que durant la pandèmia em deien la gent d'aquesta empresa, em deien que preferien anar a Sòcrates a treballar que quedar-se a casa. Sí, sí, de fet aquesta biofilia que estàs comentant cada cop és més mencionada i estan aquests banys de bosc, no? Que alguns països com el Japó, em penso, que sempre tenen com potser més sensibilitat sobre aquests temes, estan a l'ordre del dia. I tots quan durant la pandèmia, en l'època més crítica, la gent que teníem la muntanya més o menys a prop, el primer que vam fer és sortir a la muntanya. Sí, sí, aquí l'arquitecte el que va definir és una via que per accedir a les plantes a la segona i a la tercera pots passar per espais verds abans d'entrar a treballar, que això, i després tens des de les finestres veus tota la horta del parc agrari, no? Mm. La veritat és que és un criteri que en aquell moment va ser filosòficament era una mica eteri, no? Però que en aquests moments la veritat és que està concretat, perquè t'haig de dir que després de la pandèmia tots aquests criteris estan fluint d'una forma molt més
ben acollida per, per tothom, no? Que al final, pels nostres clients, que és el que nosaltres fem als nostres edificis perquè els nostres clients estiguin a gust, no? I treballin, i la gent treballi a gust en els espais, no? Com mencionaves, vosaltres treballeu sobretot a Barcelona i d'altres ciutats de l'àrea metropolitana. En el cas de Viladecans, quines diferències trobes que hi ha en qualsevol aspecte que vulguis destacar entre Viladecans i altres ciutats metropolitanes? A veure, una de les principals diferències per mi és la horta, la natura, l'entorn que té. Té la horta per una banda, les muntanyes per una altra, i el mar. O sigui, la natura l'ha dotat d'una sèrie d'elements que són per mi molt, molt valuosos. I després per mi el que més ens va atreure cap a Viladecans, perquè al final és un tema, nosaltres ens movem en paràmetres a vegades bastant tècnics, no? Va ser... el dinamisme que hi ha amb la gent que treballa en la gestió de l'Ajuntament de Viladecans. Com veus la Viladecans del futur? Ho dic perquè em penso que ja ets una persona que mira una mica més enllà del present, no? Perquè feu al final a Gonsi 4.0 edificis una mica del futur, que no futuristes, però bueno, la gent crec que ja sap per on anem. Per tant, com penses que serà la Viladecans del futur? T'agraeixo la definició aquesta del futur perquè realment és així. Nosaltres intentem d'avançar una mica a les necessitats del que està passant per les nostres empreses, no? Que les que vindran d'aquí endavant. El veig amb un futur que està, diguem-ne, per esclatar, per mostrar, perquè Viladecans encara no és una ciutat que tingui visibilitat, almenys en el mercat del real estate, en el nostre sector, no? Però la veig una ciutat amb moltes possibilitats. De fet, em penso que alguna cosa també ha quedat amb tu, no? D'haver treballat a Viladecans, i és que el fet de conèixer l'horta t'ha fet canviar potser els teus hàbits de compra en aquest sentit? I tant. Quan vaig descobrir l'horta, el primer que em vaig preguntar era aquí, com es pot aconseguir la verdura d'aquí, no? Perquè, sí, clar, la sostenibilitat és una actitud personal, vull dir, perquè venim tots empapats del model lineal. O sigui, és increïble si et passes al cap del dia a casa la quantitat que has d'anar una vegada al dia a llançar escombraries selectives. És una mica... Llavors, jo tinc com una mica una guerra amb això, no? D'intentar, quan he fet un acte de compra, mira, a veure quin residu he degenerat, no? I me'n vaig a la horta, vaig descobrir tres o quatre paradetes d'allà al voltant, i me'n vaig allà amb el cistell a comprar productes d'aquí, perquè és que no té cap sentit que estem important productes de fora quan tenim gent aquí i és la nostra gent, no? La que els llocs de treball i tot, defensem els nostres també, no? Els de proximitat i els recursos que tenim, no? Exactament. He llegit en algun punt que havies dit que a Viladecans hi ha professionals somiadors. Això què vol dir? Per què penses que a Viladecans la gent és somiadora però a la vegada toca de peus a terra? Perquè una de les coses que em va sorprendre més de Viladecans, i la veritat que t'haig de dir que és la raó per la que vam decidir implantar-nos, bueno, fer l'edifici Gonsi Sòcrates, és que a nivell administratiu de gestió local, gent que miri més enllà del present, no? Que tingui... I la primera sorpresa va ser quan em vaig reunir amb una responsable, amb l'Alícia Batlle, que em parlava que l'aplicant tenia un pla a 10 anys vista, no? I això, doncs, amb els altres municipis amb els que he treballat, us haig de dir que no ho he trobat mai. O sigui, és presente una instància, sol·licite el... No sé, és com molt burocràtic, no? Que ens acaba fent burròcrates, no? I clar, la primera sorpresa positiva va ser veure algú, o sigui, una ciutat que mirava més enllà del seu present, no? I clar, nosaltres, amb la nostra filosofia, o sigui, aquest edifici nostre, amb un altre lloc no hi hagués capigut, perquè els usos estan molt segregats a nivell de llicències. Nosaltres necessitem que els edificis, el nostre client, quan vagi a demanar llicències, no tingui problemes. I actualment aquest edifici, emplaçat en qualsevol altre emplaçament, podria donar problemes als nostres clients a l'hora de sol·licitar les llicències d'activitats que s'han de demanar sempre, no? Perquè tot el tema
del desenvolupament legislatiu al voltant de l'urbanisme i de la implantació d'empreses està basat en l'economia lineal, on estaven separades les indústries, les oficines i l'àrea comercial, no? I bueno, doncs que hi ha molt a fer i Viladecans en aquest sentit doncs ha anat més enllà, té tota una zona, una àrea en la que s'admeten aquests tres usos, que és el lloc on està emplaçat l'edifici Sòcrates. L'edifici Sòcrates admet l'ús industrial, comercial i oficines en el mateix emplaçament, i si ara les empreses que s'han implantat allà han anat a demanar llicències i no han tingut cap problema, no? Per acabar, com definiries la ciutat de Viladecans? La definiria una ciutat de gent emprenedora i amb reptes de futur. Doncs, Immaculada Simó, moltíssimes gràcies per xerrar avui amb nosaltres i fer-nos arribar a tot aquest món de l'economia circular i sostenible, i enhorabona per ser una de les ambaixadores d'aquest curs de l'Ajuntament de Viladecans i de la seva ciutat, en definitiva. Molt bé, us agraeixo també a vosaltres que tinguem aquestes ocasions i oportunitats per lluitar i per defensar tot això al voltant de la sostenibilitat i l'economia circular, perquè hi ha molt a fer. Moltes gràcies. A tu. I a vosaltres que ens esteu escoltant i que ens esteu veient, moltíssimes gràcies per ser-hi. Us convidem a conèixer la resta de capítols d'aquest podcast, on us podeu trobar amb persones vinculades amb la ciutat de Viladecans, que de ben segur que us resulten interessants. A més, segur que us acabeu d'enamorar una miqueta més d'aquesta ciutat, Viladecans, una ciutat que té un cor de poble, malgrat tingui un cos de ciutat.